Des d'aquesta setmana, Reus compta amb una nova brigada de neteja per implementar el que han nomenat des de govern com a pla de xoc de neteja als barris. Es tracta de la primera actuació per millorar la situació de la neteja a la via pública reusenca, un pla que des del govern han explicat com una mesura extraordinària amb la contractació de 8 persones, però que, segons asseguren des del grup municipal de Junts, el contracte de servei amb ReusNet ja preveia amb una partida específica de 50.000 euros. S'ha d'explicar que això no és una mesura excepcional ni extraordinària, sinó que el mateix contracte de la brossa ja contempla que hi hagi unes partides precisament per aquestes accions puntuals, com aquest pla de xoc que ells han volgut denominar, que ja ens sembla bé, en el qual això ja ho contempla el mateix contracte de la brossa que ja estava fet del mandat passat amb tots els alts i baixos que van haver en tindre en condicions aquest contracte. Per tant, és una mesura extraordinària i que ells ara han fet una cosa nova, no és cert. Des de la CUP consideren insuficient aquesta mesura i afirmen que es tracta d'un pedaç que no solucionarà la problemàtica de fons. Els cupaires mantenen que el contracte de la brossa que va adjudicar-se a ReusNet perjudica els treballadors i a la ciutadania per la manca de recursos que s'hi destinen. A més, insisteixen que l'única opció viable, segons el seu criteri, és la de la internalització del servei i la gestió directa per part de l'Ajuntament. Des de govern no se'ns ha volgut fer mai cas, van passar d'una empresa privada a una altra empresa privada i veiem, no, que això ens confirma altre cop, llastimosament, no, que privatitzar un servei com aquest no dona ni qualitat als treballadors ni qualitat de servei. Per tant, anar posant pedaços, no, al contracte que en teoria, a més el PSC hi va votar a favor, no, no crec que sigui la solució. El que hauria de ser és tornar a replantejar que l'única forma és la internalització del servei. Ara, fer un pedaç d'uns mesos en unes zones en concret, fer més neteja, jo crec que això no solucionarà el problema. Junts també ha posat en dubte a través d'un comunicat l'anunci fet per part del govern a pocs dies de les eleccions generals. Afirmen que es tracta d'una mesura populista i electoralista i que, literalment, busca treure rèdit d'un servei públic com és el de la neteja i que, a més, podria incórrer, afirmen, en una causa de vulneració de la llei electoral.